El cercle té molt d'interès en ajudar a que les empreses catalanes facin un esforç per la sortida de la crisi i aquest esforç fonamentalment ha de consistir en ser més competitives a base d'innovació i d'internacionalització. I una vegada a l'any premiem a una empresa que destaqui en aquestes dues àrees de la innovació, de la incorporació de coneixements i de la internacionalització dels seus productes i de la seva activitat. Nosaltres no creiem de cap manera que l'era de la indústria s'hagi acabat. Els serveis agafen i agafaran una gran importància, però la indústria segueix estant a la base de la creació de valor i molts dels serveis viuen precisament si hi ha indústria, i si no hi ha indústria no viuen. D'altra banda, els productes industrials són molt més exportables que no pas els serveis. I per tant nosaltres el que pensem és que hem de mantenir el caràcter industrial, però descobrint què és la indústria nova. No les mateixes indústries de sempre, sinó les indústries adaptades a les noves necessitats socials. D'una banda, cada vegada és més important donar-nos en compte que l'objectiu d'una empresa és el compte de resultats, però no només el compte de resultats. Les empreses fan un servei econòmic en el país, però també li fan un servei en altres àrees. La responsabilitat social de les empreses és bona perquè dona un servei a la societat, però perquè normalment ajuda a millorar també el compte de resultats. És a dir, no són dos objectius contradictoris, sinó que fins i tot des d'un punt de vista del compte de resultats, les empreses han de tenir unes activitats que ajuden també a millorar la seva competitivitat i la seva rendibilitat, sobretot quan és una responsabilitat en l'àrea de la creació de coneixement i de la difusió del coneixement. Creiem, i així ho hem vist totes dues entitats, que som extraordinàriament complementàries perquè una representa la tradició, la solidesa, la història i la voluntat de l'època industrial i el cercle representa la modernitat, la nova època de la indústria, aquesta visió de futur i per tant tenim molt clar que aquesta participació en les activitats de la SEVAP de forma autònoma com a cercle del coneixement pot ser molt beneficiós per tots dos.